Bona vesprada a totes i tots. Anem a començar este ple extraordinari convocats per temes de tràmits quan són les 7:31 de 8 dimarts 10 de febrer de 2026. Anem amb els assumptes de la convocatòria. El primer punt és aprovar la rectificació del plec de condicions i prescripcions tècniques de la licitació de la contractació de l'obra de reforma, ampliació i habilitació de l'edifici CEI pel Castell Centre Històric de Corbera com a centre de dia, expedient 1477/2025. Com haureu pogut comprovar en la proposta i en l'acord que està fonamentat, el tema és que en el ple del 18 de desembre es va aprovar així per la corporació el plec de prescripcions tècniques i clàusules administratives particulars per a l'obra del centre de dia en l'antic centre històric. Després ho van publicar i quan ha finalitzat l'anunci de la licitació, abans d'obrir el sobre, s'ha detectat en el plec de clàusules administratives un error de transcripció del plec de prescripcions tècniques. Aleshores, per això portem aquesta proposta de modificació per solventar el tema abans que avanci el procés. En definitiva, el que anem a fer en les propostes d'acord de Montalla és aprovar la rectificació del plec de clàusules administratives particulars que regeixen la contractació de l'obra de reforma, ampliació i habilitació de l'edifici del CEI pel Castell Centre Històric de Corbera com a centre de dia, concretament en la clàusula número 11 de criteris d'adjudicació en l'apartat 11.1.4 sobre l'experiència professional addicional del personal adscrit al contracte conforme al redactat en el plec de prescripcions tècniques administratives. El segon punt serà publicar el present document de rectificació en la plataforma de contractació del sector públic concedint una pròrroga del plaç de presentació de les ofertes en la meitat del plaç inicial, és a dir, 13 dies naturals, i el tercer, notificar a tots els licitadors que s'hagin presentat oferta per a que durant aquest termini puguen modificar les seves propostes i, si ho desitgen, retirar-les. Es considera tindre en consideració el primer document publicat respecte del segon perquè s'ha detectat aquesta dada. Té la paraula el regidor Juan Climent. Per favor. Té la paraula el portaveu del Partit Popular, Vicent. A favor. Doncs si no n'hi ha vots en contra i no n'hi ha abstencions, passem a la votació amb vots a favor. S'aprova per la unanimitat dels presents. Anem al punt segon, que és aprovar l'agenda urbana de la reconstrucció de l'àrea funcional Ribera Baixa i Tavernes de la Valldigna per a la participació en la sol·licitud FEDER i compromís d'aportació municipal en l'expedient 248/2026. Com us vam comentar la setmana passada, aquestes ajudes que estan tramitant-se des de la Mancomunitat de la Ribera Baixa i en la que abastim els municipis de Banda de Corbera, Llaurí, Polinyà, Albalat, Benicull, Fortaleny, Riola, Favara i Sollana amb Tavernes de la Valldigna com a municipi tractor. Ahir es va passar per el ple de la Manco que es va aprovar, també s'ha passat per l'Ajuntament de Tavernes i els municipis de la Ribera Baixa hem d'aprovar-ho també. Anem a aprovar dos documents, el punt 2 i el punt 3. En aquest cas, el primer és l'agenda urbana de la reconstrucció de l'àrea funcional perquè anem a optar a la sol·licitud d'unes ajudes FEDER, ajudes europees, i el compromís d'aportació municipal en aquesta aprovació. Aleshores, els acords que estem aprovant en tots els plenaris membres és el primer, aprovar l'agenda urbana de la reconstrucció de l'àrea funcional Ribera Baixa, on s'inclou Corbera, en Tavernes de la Valldigna com a instrument estratègic de planificació territorial i base de la sol·licitud de finançament FEDER. El segon punt és acceptar la participació de l'Ajuntament de Corbera en la sol·licitud conjunta de subvenció presentada en el marc de la citada convocatòria. El tercer, i això és molt interessant per al municipi de Corbera, és acceptar expressament el repartiment econòmic individualitzat aprovat pel ple de la Mancomunitat de la Ribera Baixa, corresponent a aquest municipi un pressupost assignat de 519.762,17 euros.
Esta és la quantitat del total de 6 milions que li ha arribat a aquests pobles que he anomenat de la Ribera Baixa i Tavernes de la Valldigna, on hem ficat una base comú a tots els municipis més una taula proporcional per població. Tots els municipis han estat d'acord i s'ha aprovat aquest repartiment. Aleshores vindrien 519.000 euros i pico per a Corbera. El quart és assumir el compromís ferm, exprés i irrevocable d'aportació municipal del 5% del pressupost assignat equivalent a un import de 25.998,11 euros, amb càrrec a les aplicacions pressupostàries corresponents condicionat a l'atorgament de la subvenció. En aquest cas, igual que han vingut altres ajudes, és una ajuda que encara no tenim concedida, no tenim aquest crèdit generat i no és un 5% perquè ho han dit els membres de la Mancomunitat o per assegurar-nos un tant o alguna cosa. No, és que l'ordre FEDER així no ho contempla per optar aquestes ajudes. És el compromís de cada beneficiari del 5%. El quint, manifestar el compromís municipal de complir totes les obligacions derivades de la normativa reguladora dels fons FEDER, incloent-hi les relatives a execució, justificació, control financer, publicitat, transparència i manteniment de les actuacions. I el sisè, remetre la còpia de la següent resolució a la Mancomunitat de la Ribera Baixa als efectes oportuns. I l'extraordinarietat del ple, a banda del tràmit del punt primer, és perquè això s'ha de remetre antes de que s'acabi el dia 11, que és demà, perquè el dia 12 és quan la Mancomunitat, i tots els ajuntaments i mancomunitats que estiguen tramitant-ho, han d'optar als tràmits de les FED. I això és bàsicament el que aprovem en el punt segon, que és l'agenda urbana de la reconstrucció. Té la paraula el regidor Juan Climent. En tal de que vinguen diners fa que el poble el que faci falta, sinó que a favor. Té la paraula el regidor del Partit Popular, Vicent, com a portaveu. Sí, como ha dicho el compañero Juan, todo lo que aplica Corbera, benvingut siga, anem a votar por suposo. Gràcies als dos. Aleshores, si no n'hi ha vots en contra i no n'hi ha abstencions, passem amb els vots a favor. S'aprova per unanimitat dels presents. I el punt tercer, que està directament relacionat en aquest segon que acabem d'aprovar, és aprovar també el Pla d'Actuacions Integrades, el document PAI que se diu d'esta àrea funcional que constituïm els 9 municipis de la Ribera Baixa anomenats abans i Tavernes de la Valldigna, per a la sol·licitud FEDER en l'expedient 248/2026, que com veieu és el mateix d'abans. La diferència en el document d'abans i el document este és que el document d'abans és com un marc estratègic general de cada municipi i totes les qüestions en comú que han determinat les àrees d'actuació per previndre les emergències i la resiliència del territori. En aquest cas, en el Pla d'Actuacions Integrades, que és aquest punt tercer, el que anem a aprovar ja és els projectes concrets en els que ens hem definit cada municipi en un marc comú d'actuacions. Bàsicament hi ha dos eixos tractors en els que sobretot va treballar-se la resistència i les canalitzacions de la inundabilitat del territori, que és una problemàtica que tenim tots en comú, a banda de la millora i la resiliència del parc d'habitatge de cada municipi. Bàsicament, en aquests dos eixos tractors s'enmarcaran tots els projectes concrets que inclouran les subvencions a executar. En aquest cas, els punts que aprovem són, primer, aprovar el Pla d'Actuacions Integrades corresponent a l'àrea funcional Ribera Baixa, Tavernes de la Valldigna, que s'incorpora com a document essencial a la sol·licitud de subvenció. El segon punt és manifestar la conformitat municipal amb les actuacions assignades a l'Ajuntament de Corbera dins del PAI. Evidentment, ho han fet l'empresa redactora en les directrius que cada ajuntament li han anat marcant i posant en comú el treball tots els municipis del territori. I tercer, assumir el compromís de participació en l'execució, seguiment, justificació i manteniment de les actuacions incloses en el PAI dins de l'àmbit competencial municipal. El quart, acceptar les obligacions, en la línia de l'altre punt que també hem aprovat, i el quint, remetre la còpia de la resolució a la Mancomunitat de la Ribera Baixa. Feta l'explicació, té la paraula el regidor Juan Climent. Lo dit és, tal de que vinguen duros, a favor. Gràcies, Juan. Té la paraula Vicent com a regidor del Partit Popular. Todo lo que siga millorar Corbera, anem a votar a favor. Doncs moltes gràcies. En això, com sempre, estem units i de la mà.
Si no n'hi ha vots en contra i no n'hi ha abstencions, passem a les votacions. Vots a favor. S'aprova també per unanimitat este PAI de l'àrea funcional de la Ribera Baixa i de l'Arenys de la Marítima. I com és un ple extraordinari, no s'acaben ara els assumptes de la convocatòria, no tenim pregs i preguntes i si no tenim ninguna cosa més que tramitar, ens veurem ja en el ple ordinari de febrer, l'últim dijous del mes. Moltes gràcies a totes i a tots.